Què és el que més trobes a faltar de València? Una de les coses és l'esmorzaret, això sí que és de veres que el trobo a faltar, per això quan me convidaron digui... Pues sí. Pues sí, vaig anar. Claro. Hombre, por favor. Los robots nos quitan el trabajo. ¿Tens algun lloc localitzat allà en Madrid per anar a fer-te pallers? No m'atrevisc a anar. I en Londres, bueno, quan vaig viure allí, Londres. el chorizo en la paella, ja ho sabeu vosaltres que... No more chorizo, please. No, això era... Jo feia campanya per a que no ficaren chorizo, sí. Si sóc meticulós, això vol dir que m'agrada el sexe anal? En aquells anys per la crisi, perquè va ser 2011-2012, o sigui que va ser molta gent en aquesta situació, i jo me'n vaig anar a dormir. Això va ser un divendres per la nit, i al dia següent, el dissabte, ese tuit era viral. I n'hi havia alguns titulars que eren el grito de socorro de un español en Londres. I un titular era el tuit que conmovió al mundo. Benja no puede pagarse el metro. Sabeu què passa quan veig una pel·lícula de Nolan? Que no la entiendo. Però això és bonico. Espardenyar és bonico. Home, clar. Tenim molta sort. Tenim molta sort Sí, de estem ser molt agraïts. valencians, Molt d'estar agraïts. així en Benja Serra, d'estar així... Què més podem fer? Poder estar Què així... més podem demanar? Poder estar així esmorzant. Chico, és que jo què sé. Es podem morir. Disfrutons. Disfrutons, correcte. Estic suant. Este capítol del podcast Disfrutons es va gravar a la mecedora d'Algemesí. Ja sabeu tot el que va passar amb la dana. Este, malauradament, va ser un dels locals afectats. Les pèrdues econòmiques són de centenars de milions d'euros al sector de l'hostaleria. Vora uns 200 locals es calcula que no tornaran a obrir. Però la bona notícia és que la mecedora podem dir que sí, podrem tornar a disfrutar de la seva cuina i els seus esmorzars perquè volen tornar a obrir el més prompte possible, encara que necessiten de la nostra ajuda per a fer-ho realitat. Vos deixem link a la campanya de crowdfunding i Sergio i Jaume Santamaria, els seus fundadors, vos expliquen un poc més com podeu ajudar. Bueno, pues nosaltres des de la mecedora hem llançat un crowdfunding per a tot aquell que vulgui col·laborar per ajudar-nos sobretot en la remodelació del local i després anem a dedicar una zona del local per a tota la gent que faci donacions perquè quan vinguin a la mecedora puguen tocar, puguen palpar i se puguen fer fotos en aquesta donació que han fet a través del crowdfunding. I estem també treballant en distintes iniciatives, com per exemple fer una edició del Crema d'Or solidària, estem també plantejant fer merchandising de la mecedora, distintes iniciatives, no?, perquè al final la gent pugui col·laborar i que al final la mecedora pugui seguir viva. Jorge, així estem a punt d'esmorzar una altra vegada, eh? I tinc moltes ganes d'este convidat, tinc moltes ganes. Escolta, que és un xic molt majo, molt graciós. Molt graciós. Molt valencià també, perquè és valencià. I ell és valencià, jo no sabia que era valencià. Hi ha gent que no ho sap. Està ara petant-ho. Sí, està molt de moda. Un dels creadors de contingut més de moda que fa un muntó de personatges. Sí? Se caracteritza per fer personatges de tot tipus. Personifica coses, antropomorfisa coses, podríem dir. Pues escolta, tu t'imagines... Com seria? Tu t'imagines com seria... És el que estàs pensant. Sí, veritat? Personificar l'esmorzar? Com seria l'esmorzar si fos una persona? Com estem? Soc l'esmorzar valencià. Mira, per ahí va el mamarratxo ixe del braig. Bonjour. No l'aguante, Míralo ahí, amb els seus aires europeus. Smoothie. És un cregut. Quina pallassada, amb els seus ous escalfats i el seu albocatet empastrant-ho tot. Advocate. On estan les llonganisses i les botifarres? On estic un bon esmorzar? És que mira que estic bo. Estic per menjar-me sencer, sí o no? Jo sóc la millor menjar del dia, la més important. És una menjar necessària. La menjar del branch de pijos i sanguangos. Una hora més de brunch. Estem els treballadors, la gent normal i després... això. Mimosa sabrosa. Jo sóc un tio senzill, no necessite adornos ni xorraes per a estar que te cagues. Fotito. Fes-me una fotet i puja-la a l'Instagram. Chico, que se te echela el café. Smoothie, mimosa, casalla, orange juice, cervesa de litro. El brunch és una relació tòxica. Te demana temps, t'exigix i s'emporta la meitat del teu sou. Si no parla ni valencià. Mira-lo. Sorry, can I have a Bloody Mary, please? I'm so glamorous. Ja ves, no parla mà. On estiga jo, un bon esmorzar, i no vaig a dir res de l'English breakfast. I de les empanades argentines ja parlarem un altre dia. Mira, sí que vaig a dir-ho. Veniu de fora a tocar els collons. De fora vindran que de casa te tiraran. Millor lo nostre, s'eixina. És que s'eixina. Ui! Però, Benja! Què tal, com esteu? Què tal? Benvingut. Què tal? Moltes gràcies. Benvingut. Portem esperant-te... Portem un rato esperant-te. Quant de rato me portem esperant? No, és mentida. 5 minuts. No, ha sigut al revés. Ell porta ja una horeta així, mentre preparaven tot el podcast. Estava mirant com ho fèieu. Com ho fèiem, com ho montem així, un tinglar... T'han fet esperar, que això està lleig. No passa res. Perquè sabeu que tot això que fem és mentira, no? Això està actuat, lo de que estem així, que arriba... Saps? No és Xina, però bueno, però queda bé.
Bueno, Benja, benvingut a Disfrutons. Tu et consideres un disfrutón? Yo creo que sí, al menos Tens pinta. tracte de ser, ¿no? Sí, Por lo sí, menos, sí. exacte, sí. Però bueno, sí, lo que és a lo millor pues, viatjar, menjar, tot això que ens agrada, sí, tracte de disfrutar, sí. I digues la veritat, tu te fa molt disfrutar un divendres per la nit, un divendres per la nit mirant i fent una marató d'equipo d'investigació. En casa, sí, me pega moltíssim i a més de veres, sí, jo me quedo en el sofà mirant equipo d'investigació i ja està, sí, vamos, un documental rere un altre, una sèrie o el que siga, sí, vamos, molt més que eixir de festa i tot això. Sí? Sí. Bueno, però... Nosaltres estem ahí també ja, Però jo vos tinc que dir que ara anem a fer-mos, perquè mira, si Faltava un convidat més? Per així ve C3PO. C3PO. Versió casallera. Es diu Dora, Dora. de la mesa Dora. Ah, claro. Ui. Mos d'una casalleta parlant de disfrutar, no? Anem Claro, a disfrutar, claro. Esmorzar molt, Benja, sí. Mosatros, que estem Servís, matxos per per favor. la nit. Servís jo? Clar. No, sí, mira. Romeo. Però bueno. Que el robot encara te les porta, però encara no te les servís. Bueno. Que si no... Nos quitan el trabajo. Los robots nos quitan el trabajo. Anem a fer... Tu eres molt de casalla, Benja? M'agrada la casalla, sí. Està bona, Sí. I està més encara. Farogullera. Farogullera. Té bona pinta. I per a beure també vols una cerveseta? Vinga, va, sí. Una cerveseta Mau, per exemple? Sí, una Mau està bé, sí. Jo voldré sense filtrar. Ah, no, si estan ahí ja. Se les ha portat, mira. Si és que Dora sap triar bé les marques, molt bé. Mau sense filtrar. Està molt bona, Per favor. Perfecte. Moltes gràcies. Perfecte. I estàvem parlant de que no mos agrada la festa, no? Claro, no, però esmorzar sí. Esmorzar sí. Bueno, sí que també és un tipus de festa, també, És no? un tipus de festa, és un mañaneo. Festa culinària. Jo no eixiria mai de casa. Ara, quan isc, no tornaria mai a casa. Ah, És el problema que tinc. Pues anem allà, no? Xin-xin. Va. Xin-xin. Bueno, per Glòria Serra. per Glòria Serra. Va per tu, Glòria. Bé, Molt bona. Molt Molt bé. Pues ara sí que arrenquem. Arranquem. Vinga, va. Bueno, Benja. Mos agrada molt escoltar-te en valencià. Clar, nosaltres quan vam convidar-te no sabíem que parlaves en valencià. Tens un valencià perfecte. Tu d'on eres? jo soc de Montcà. De Montcà? De Montcada, Montcà. Montcà, sí, allí diguem Montcà, o sigui que sí. Però sí, o sigui, mon pare i ma mare sempre han parlat en valencià entre ells. És de veres que a la meva germana i a mi parlem en castellà, però el meu iaio en valencià a tots, o sigui que ha sigut una mescla d'estar en la mateixa taula i uns en castellà, uns altres en valencià i tot, però bueno, sí, valencià en casa sempre, o sigui com que... jo. Ma mare és d'Albacete, Claro. i mon pare és de Gandia, i en ells és en valencià, el meu abuelo és en valencià. Sí. I... I això, ma abuela era de Teruel, entonces pues, uns en Sí, no? castellà i tal, o sigui que... Però sí, valencià... Jo també he estat des de xicotet rodejat de castellà parlants, tota la meva família, excepte la meva tia Rosa, que parla en valencià, i gràcies a ella he mantingut que sí, que és cert que jo utilitzo molts castellanismes i se me colen cosetes, Sí, jo però també. tinc aquesta vinculació amb el valencià que sempre m'agrada parlar-ho. Però això és bonico. Espardenyar és bonico. Home, clar. Salut, tia Rosa. Enviem. Per Glòria Serra i per la tia Rosa d'Alexis. Està bona, esta cervesa està bona, Vaig a contar una cosa. Sí, clar. Fora de guió, com ens vam conèixer? Ah, bueno, clar. Perquè, clar, a mi em va fer molta il·lusió trobar-me a Benja. Sí. Però no sé si estaves ahí en aquest moment ahí a la teva parella, estàveu Sí, ahí, que sí. haveu anat a veure... A una Estàvem en estrena. una... Com es diu això? Era com una premiere, una estrena d'una pel·lícula o no sé què, un pas especial crec que era, no? De Mario Casas. Mario Sí, Casas, la sí, seva sí. primera pel·li, sí. Tot fans ahí de Mario Casas. I després vam estar comentant la pel·lícula. Pues no està mal la pel·lícula. mal, està Bueno, pues mal, mira, està mal. Mario Casas. Bé, l'heu vist, la pel·lícula? No està mal. No sé què de les ales. Sí, com es deia? No me'n recordo el títol. No, ara. no, recordes, no? Sí, que estava el seu germà d'actor. Però bueno, la pel·li és disfrutable, està guai. La recomanem? Sí, La podeu veure, si està en Netflix on siga. Sí, val, jo te volia preguntar, Benja, fins a quin any, o sigui, quants anys has estat visquent a València? Jo vaig estar vivint a València, a Montcà, fins als 25 anys, Hasta 25 anys. que me'n vaig anar a Londres. Ok. Me'n vaig a fer unes pràctiques allí i vaig estar... Bueno, me'n vaig anar per 6 mesos i me'n vaig quedar 5 anys, o sigui que... Wow. Però sí. I això va ser 5 anys allí, després me'n vaig anar a Barcelona, de Londres a Barcelona i de Barcelona a Madrid. O sigui que ja fa 11 anys que no visc en València, però bueno, és que vinc pràcticament tots els caps de setmana perquè tinc a la família, la parella, sí, o sigui que... Pues, A la teva parella és de sí, Sants. viu així, sí. És de Montcà? De Ribarroja, del Túria. Ribarroja. Bona gent. Com li diuen? Raúl. Raúl.
Salut, Raúl. I vas estudiar dos carreres, no Sí, una, dos? sí. Així a València? Sí, ambes? també, sí, en Montcada també. En el CEU? Sí, en el CEU. No hi eixia, anava caminant a la universitat, que és una meravella, o sigui que... Nosaltres vam estudiar també allà al CEU, allà ens van conèixer, Alexis i jo. Correcte, sí. Sí, és que tot està connectat, i Tot queda a casa. ara sí. Sí. Dos Vaig carreres. estudiar allí, sí, periodisme i publicitat i relacions públiques. Pues casi coincidim. Bueno, tu eres més jovenet que nosaltres. Sí. Jo vaig acabar en el 2011. Ah, clar, nosaltres allà estàvem. Un poc més. Sí. Nosaltres vam triar el camí del mig, que és comunicació audiovisual, no? Que ni publicitat, perquè clar, estudiar dos carreres això és massa cansat. Què és el que més trobes a faltar de València? Bueno, jo crec que una de les coses és l'esmorzaret, això sí que és de veres que el trobo a faltar, per això quan me convidareu digui... Pues sí. Pues sí, vaig anar. Home, per favor. Perquè tu vius a Madrid, ho trobes a faltar allí. Sí, jo visc allí, sí. O sigui, que això és una de les coses, pues normal també la família, no? Que està així, però bueno, el meu nebodet, que té 4 anys, o sigui que això són les coses que... Bueno, els amics que viuen així, claro, tot això és el que més tira de menys. Feu paella familiar també els diumenges quan el veus així? Ma mare fa més fideuà, que m'agrada a mi la fideuà. Sí. Jo soc de Gandia, fideuà a muerte. Claro, sí. La paella, el fideuà, l'arròs al forn també, o sigui que... Que bo, molt bé. Sí, ma mare cuina molt bé. Sí, és bona cuinera. Tens algun lloc localitzat allà en Madrid per anar a fer-te paellers? No m'atrevisc a anar. No. No. O sea, no sé ni si n'hi haurà, però no m'atrevisc, dic, no, per si acas, no. I les braves de Madrid? Millor que les de València? Bueno, depèn, no? Perquè a vegades vas a alguns puestos que demanes braves i te fiquen, bueno, pues les quereguilles en una salsa que és picant però no és brava, li falta l'allioli, és una cosa rara. És salsa i estan bones, taronja, exacte, estan bones, és una mescla rara, com la salsa rosa o això, que estan bones però no són les braves. A mi m'agraden allioli i en la salsa brava. Ahí a les braves amb allioli li diuen bravioli o alguna cosa així? Ah, sí? Pues no ho sabia. Ho van contar això, no? Bravioli, n'hi ha alguns llocs que li diuen bravioli. Pues sona italià, més que madrileny, Ja, no? sí, és Bravioli. Sí, un bravioli. Molt bé, Això segur que està en algun restaurant, una creïlla farcida de allioli en salsa brava. Segur que algú... En plan gnocchi se diu bravioli. Jo, ja que estem així parlant de la teua valencianitat, volem fer-te un test, a veure quant de valencià eres. De valencianitat, a veure. Per exemple, utilitzes insults per a mostrar el teu apreci als demés? En plan, fi de puta! Quan estic així, sí. Veus? Claro, sí. Sí, perquè en castellà en Madrid... No, claro, que ahí no funciona igual. Hijo de puta! Se pot malinterpretar. Sí. No, sí que ho faig a vegades. Un cabró, a temps, sempre ve bé. O, per exemple, tens el superpoder d'olfatejar l'olor a una torrà, una paella que s'està fent a un quilòmetre... Sí, quan estàs potser en la caseta allí en estiu i dius, ai, això, per on ve? Sí, claro, sí. Qui està fent? Qui està cuinant? El Paella veí al costat o algo, sí. Camines pel mig del carrer? Ah, sí, claro. Sí. I a més sempre ho faig, si pot ser, en diagonal. Això és una mania que tinc que fer sí o sí. En diagonal. Si jo estic en este punt i vull anar a aquell punt, no faig així anar per mig del carrer. Bueno, encara que siga per mig del carrer o per les voreres, dona igual. Però sempre en diagonal, per acurtar el màxim possible. Sí, sempre. Molt bé, molt valencià. Sí, però per Madrid, cuidao, Sí, per la castellana, vamos. No és molt recomanable. Que per ahí van com a locos. És molt recomanable. Mira, parlant de que no t'atrevixes a fer-te una paella en Madrid, quins desficacis t'has trobat per ahí? Perquè tu viatges molt de paelles. Sí. Quines coses te trobes per ahí? Pues jo vaig anar això va ser fa temps, a Canadà, i en un bufet lliure ficava paella València. València, a més. Sí, ni valenciana, ni paella, València. Que era més gourmet, sabeu? I això era una merda. Era picant, era asquerós. És que era horrorós. I culpa meua també per demanar-la, vull dir. Clar, igual te pot la curiositat. Però sí. Clar. És de veres que pues, ja quan estàs, a lo millor 6 o 7 dies fora de casa i estàs provant com menjar que no t'agrada, dius, bueno, paella, vaig a provar-la. I és un despropòsit, però sí. A nosaltres ens comparteixen molt, seguidors que estan per ahí, que viuen a lo millor, que viuen o estan de viatge, ens comparteixen molt. Sí, i en Londres, bueno, quan vaig viure allí, Londres. El chorizo en la paella, ja ho sabeu vosaltres que... No more chorizo, please. No, això era... Jo feia campanya per a que no ficaren chorizo,
sí. Molt bé, Benja. Tu sempre ho comentes, no? Jo sempre, sí, conill i pollastre. No, és que tu... No porta chorizo, no porta chorizo. Anem a fitxar a Benja per a la nostra missió de... Sí. No molt chorizo de paella, perquè... Ostres. Sí. Està bé que te queixes, n'hi ha que queixar-se. Exacte. Com quan no n'hi ha casalla en els festivals. Tu saps que no n'hi ha, però tu en demanes i t'enfades. Per a veure si s'espavilen o s'enteren de que volem casalla en els festivals i volem que no li tiren més chorizo a la paella. Correcte. I has pensat fer un Callejeros Benjeros edició paella Around the World? Ostres, donaria un vídeo, 2 o 3 vídeos també. Sí. Pues no ho havia pensat, però bueno, sí que és de veres que un Callejeros Benjeros culinari o això sí que donaria en paelles, vamos, sí. Porta'm a nosaltres. Claro, de col·laboradors. Ese projecte mola. El projecte estaria molt guapo, sí. A Londres, amb 2 carreres, tu vas anar ahí, i un màster, pot ser, també? Sí, també. I un premi extraordinari fi de carrera. Sí, que eres un estudiós... Podríem dir que, tonto no eres. Un empollón. I arribes a Londres i acabes treballant netejant els vàters. Urinaris d'una cadena de cafeteries, sí. O sigui, jo me'n vaig anar per fer unes pràctiques en un diari d'allí que era per a la comunitat hispana i latinoamericana d'allí, i era un diari bilingüe, i van ser 6 mesos de pràctiques, i quan vam acabar els 6 mesos me digueren volem que quedes tal, sense cobrar. I jo vaig dir, a Londres sense cobrar, complicat. Així que me volia quedar per a seguir practicant l'idioma i tot això, i tenia 25 anys i dic, per viure un poc més l'experiència i tal, i me vaig quedar. I trobi treball en una cafeteria. I uns dels treballs que tenia que fer, a més de fer els cafès, era netejar la botiga quan acabava el dia, que tenia a més 2 plantes, no? I la planta de baix del soterrani la tancaven a lo millor a les 7 de la vesprà, que jo preferia aquest torn perquè no tenia que aguantar els clients, jo me n'anava, tancava la part de baix i me ficava a netejar, no? I una de les coses que tenia que netejar era els urinaris, no? Els banys. I un dia estava jo fent la feina, no? Netejant, i comencia a pensar, dic, no sé si tornar-me a València, si anar-me'n a un altre puesto, perquè no trobo treball de lo que vull. Jo tirava currículums allí, però clar, és de veres que si no tens molta experiència costava, no? Perquè l'idioma igual ja el tindries. I l'idioma el tenia, però sí que és de veres que no tenia molta experiència tampoc treballant ni de publicitat ni de periodisme, no? Tot el que jo tirava currículums i tal, dic, i ese dia me va pillar de mala llet, i quan vaig arribar a casa me vaig connectar a Skype amb ma mare, la meva germana i tal, i no sé què fer, tal, m'entorna, tal, la conversació desfogant-me, i me vaig ficar en Facebook en aquell moment, que el tenia tancat, i Twitter me seguien els amics que tenia, i vaig ficar un tuit, hola, me llamo Benjamín Serra, tengo 2 carreras y un máster y limpio váteres en Londres. És que ja es comença que dius, vale, vull llegir-ho. I després ja va ser un test més llarg, però desfogant-me de estic netejant la merda d'uns altres en un país que no és el meu, queixant-me de la situació de molta gent jove que se'n va anar a l'estranger en aquells anys per la crisi, perquè va ser 2011-2012, o sigui que va ser molta gent en aquesta situació, i jo me'n vaig anar a dormir. Això va ser un divendres per la nit, i al dia següent, el dissabte, ese tuit era viral. ¿En serio? Jo no sé qui va ser el primer que el va retuitejar ni res. O sea, és lo típic, que tal i dius, bum, no? Ostres, què ha passat? Sí, i això va ser, exacte, jo què sé, 20.000 retuits, 30.000, 40.000, tot el món comentant també en plan de pa bé i pa mal, perquè quan algo es fa viral és per les 2 coses. I això, ja començarem a cridar-me de mitjans de comunicació, va entrevistar-me i tal. O sigui que va ser una movida. Sí, va ser un poquet raro la situació, però curiós. I te van arribar ofertes de treball? Doncs mira, me van arribar ofertes de treball en molts sentits, perquè molta gent, clar, quan els mitjans de comunicació troben una història aixina que és prou jugosa, li donen la volta, i n'hi havia alguns titulars que eren el grito de socorro d'un espanyol en Londres. Sutilesa. Uns altres va ser en el Telenoticias Argentina o algo així, perquè va saltar a Latinoamèrica, en el Reino Unit també van cobrir-ho i tal, i un titular era el tuit que conmovió al mundo. Un joven español no puede... por favor. Y después yo vaig dir... llorando. Claro, yo vaig dir en una entrevista, me dijeron, graba com si fuera un día com vas a treballar. Pues agarre el bus perquè
pues perquè em venia millor, no per res. I dia, i el bus costa 20 euros la setmanal i el metro costa 30 euros i el subtítol era Benja no puede pagarse el metro. Clar, entonces, molta gent... Molt Glòria Serra, molt sensacionalista, no? Sensacionalisme a tope. Clar, i molta gent era oferint-me treball per Twitter, en plan de, vine-te'n a Màlaga, que jo tinc un bar, i treballes allí. I dic, sí, és que jo tinc un treball en Londres, i cobre normal, és un sou normal, el que jo vull és treballar del que he estudiat i tal, no? Clar. Entonces sí que és de veres que jo agraïa moltíssims missatges, però claro, ho pintaren d'una forma que pues, no era la veritat, no? O sigui, que va ser curiós, sí. Estaves potser algun dia ahí en un bar i vas pensar en pagar una pinta en el... Mira, un màster, tinc un màster, paguen això. Exacte, per lo menos el fas servir per algo. Per lo menos per ficar la botella damunt. Vas pensar en algun moment que la teva vida se n'anava pel retrete? Bueno, tan tràgic no, però sí que és de veres que, bueno, pues pensava, dic, no sabia què fer en aquell moment, no? Perquè van ser 5 anys a mitja No, va ser... búsqueda? Això van ser 6 mesos de pràctiques i quan acabé les pràctiques va ser un any en la cafeteria. I després ja comencé a treballar després d'aquest any en una agència de publicitat. En Londres? Sí. Però que podríem dir un poquet punt d'inflexió. Va ser una fita el tema del tuit ixe, no? Que va ser ja el teu primer... Ja després ja te faries viral per altres coses, però això va ser el primer. Sí, això va ser, i a més era quan era difícil ser viral. Era com? Quan era difícil ser viral, perquè ara en el TikTok i això, si te fa un vídeo viral, és pum, en un moment. Després mos diràs truquets, però sí. Va ser viral. Sí, mos dones, perquè nosaltres sempre volem. Bueno, a mi m'agradaria saber els truquets també, perquè a vegades... Després parlem d'això, sí. Volem saber. I vas començar a treballar en una agència de màrqueting que parlen anglès, com parlen? Perquè si així utilitzen anglicismos, hay que utilitzen castellanismes. T'imagines? És que nosaltres tenim un vídeo que és... Perquè nosaltres tenim una sèrie d'esquetxos que parlem d'anglicismes, dels anglicismes sobretot en el món de les agències de màrqueting. De les agències de màrqueting i tal, que gasten, són un país que els agrada molt. I tenim una d'aquesta sèrie que justament li pega la volta i són anglesos que per fer-se cool, dins de l'entorn de feina, el que fan és que gasten castellanismes. Bueno, allí els castellanismes que sabrien seria normalment chorizo, siesta, sangria i poca cosa més. Coses, no? The reason for this meeting is that we have a big marrón. We need to find a topic for the most important artículo of the year. It has to be la hostia. Pa flipar. La pera limonera. Ways del Paraguay. Yes, we need more me gusta to become tema del momento. Whatever it takes to get more seguidores. What is the fecha límite? They want it for yesterday. As the director ejecutivo of this revista, I have to tell you that we really need to do our best. Let's do a tormenta d'idees. No, pues allí, lo bo d'aquella agència és que era un equip molt internacional, n'hi havia gent d'Itàlia, de França, d'Estats Units, d'Inglaterra, i parlaven com un anglès molt internacional perquè entenguera tot el món, i bé, però sí que és veritat que no castellanismes, però paraules que s'utilitzen en agències, vamos... De postureo, el know-how, el CEO... brainstorming... No, però escolta, perquè al final... Entre col i col, llechuga. Per ells parlen anglès, o sigui que en realitat... Té sentit. Sí, això era normal per ells, claro. Nosaltres té un poc menys, és un poc més raro. Tenim molt integrat, no? Normalitzat el gastar tant d'anglès, però... Sí. I a vegades, bueno, quan estàs treballant, perquè inclús quan està treballant així en Barcelona o en Madrid, treballant també en màrqueting o en publicitat, acabes utilitzant aquestes paraules i a vegades no t'ixen les paraules en castellà o en valencià. Dius, és que no sé com dir briefing, m'ha arribat un briefing, i com dic això, era una campanya de publicitat, m'ha arribat un briefing. El briefing, el famós briefing, però és de veres aquesta paraula, com és? És difícil de traduir. M'ha arribat informació... La informació de la campanya, la info de la campanya. Sí. Come on, I need retroalimentación del mensaje. Martha, leave the telephone inteligente. What are you doing? Checking autofotos? ¿Autofotos? We come to this trabajo colaborativo to do real work. We are a serious empresa que está empezando. This is not your living room. ¿Vale? Vale. Vale. Ole. Vale. Quantes vegades te van demanar en l'agència de màrqueting que fores innovador? Bueno, tots els dies a ser possible, si fora per ells... Volem algo innovador. Algo innovador, sí. Innovador, algo dinàmic. Que no se haya hecho. Disruptivo. Ara està de moda disruptivo. Disruptivo. Crec que quan jo era muntador en la tele, crec que me diuen molt de muntador dinàmic. Dinàmic, Però dius, dinàmic què és? Que la fas amb molt de ritme? Què vol dir això exactament?
No sé. Sí, no. Per demanar, claro, demanen... Innovació i més de I+I. I estaves treballant allà en aquesta agència ahí en Londres i per què tornes a Espanya? Pues mira, va ser perquè quan el Brexit... Va ser per les paelles tan asqueroses que n'hi havia ahí? Ja per principis, me'n vaig anar ja un poc més. No aguantaves més. Pues, va ser per el Brexit, vaig dir que el Brexit anava a tindre lloc i com no estava clar res de quan anava a ser, què anava a passar, si anaven a necessitar visa o el que fora, jo vaig començar a buscar treball així i dic, bueno, quan el trobe ja me'n tornaré. Al Gastó. Moltes gràcies. Gràcies. Dic, quan el trobe ja me'n tornaré, no volia tornar-me sense tindre treball, però això va ser la raó i vaig començar a buscar i sí que és de veres que en 4 mesos o alguna cosa així, va ser 4 o 5 mesos, vaig trobar el treball i me'n vaig vindre a Barcelona primer. Molt bé, molt bé. Pantomaca, la botifarra... Exacte. Les famoses crilles d'ací. Bueno, parlant d'innovador i disruptiu, jo vull contar que estem a la Mecedora. Mecedora. Que és un dels bars-restaurants que estan apostant més per els esmorzars creatius. Així tenen, a més, el tercer millor entrepà d'Espanya. Segon millor entrepà d'Espanya. Tercer. Tercer. Però tindria que haver guanyat. El Joselito, que anem a tastar-ho ara. Vas a provar, Benja, un dels millors bocates d'Espanya. El tercer millor d'Espanya, de tota Espanya. Pues tira 60, I aquestes crilles braves, per exemple, estan molt bones. Sí. Recomanem molt vindre així, a nosaltres mos agrada molt. N'hi ha robots que te duen la casalla, Sí, bueno, així està tot molt bo. La Mecedora. El cremaet és un dels millors cremaets. Ja ho sabeu, que és un dels millors cremaets. Tiramisú de cremaet també tenen. Bueno, espectacular. Sí, una meravella. Està molt bé. Bueno, tornem. Volíem deixar clar que este lloc és disruptiu i innovador. Tenim molta sort. Tenim molta sort de ser valencians, d'estar així en Benjaserra, d'estar així... Què més podem pedir? Què més podem demanar? Poder estar així esmorzant. Chico, és que jo què sé. És que ja se poden morir. Disfrutons. Disfrutons, correcte. Es que eso es increïble, ¿no? Es que no, es que para un moment a pensar. No. Per què no? Perquè és que anem a profunditzar amb això. Clar, és que anem així que venim així, esmorzem, estem amb Benjaserra, un tio superinteressant, i mos paguen? És que és hasta injust. Brutal. O sigui, és hasta injust. Bueno, però... Tampoc volem donar-li... Que té treball, que això té treball. No. Que així darrere n'hi ha un equip de 24 persones. Bueno, 24 no, però 4 sí. Ahí dando el callo, sin parar. Nosaltres no, però ells sí. Després nosaltres estem que mos arrapem la cara d'ansietat i l'estrès, però bé. Bueno, perdona, Benja, que nos vamos por las ramas a veces. Bueno, estàvem parlant de la teua tornada a Espanya, agència de màrqueting, bé, Barcelona... Què tal l'experiència ahir? Quin tipus d'anuncis o de treballs feies? Pues jo vaig estar en aquesta agència 7 mesos, va ser, perquè jo treballava per a un client que era internacional de perfums, molt famós, de Barcelona. Podem dir-ho. Puig, que té moltes marques. Molt famós. Sí, té moltes marques. Paco Rabanne, Paco Gaultier, Carolina Herrera, Nina Ricci, totes i té moltes. I treballava per a una agència que treballava per a pujar al nostre client. I, el món de les agències a vegades se perden els clients per concursos i tot això, i van perdre el client, i el meu jefe en aquell moment em va dir, mira, volem reforçar l'equip de Madrid, sé que te vas vindre a Barcelona des de Londres i tal, però si t'interessa, com ho veus? I és quan me'n vaig anar a Madrid, però en Barcelona allí estava preparant, era sobretot planificació de mitjans a nivell internacional en distints mercats que treballava a nivell internacional, amb l'anglès que havies après. I tu ahí ja te vas establir ahí a Madrid, no? Sí, exacte. Ui, el cacau. Està salat. I per què no em porta vitets, que si no estem tot el rato així. I això me'n vaig... Ui. Aprofite que me gastan bonito sepa. Este braves me flipen, És el que té per un podcast menjant. Ara crec que sí. I me'n vaig anar a Madrid i allí vaig treballar en la mateixa empresa, la mateixa agència, per uns altres clients. O sigui que sí, Genissa vaig estar 4 anys, crec que va ser. O sigui que... I estaves bé? T'agradava? Sí, estava bé i m'agradava el treball i tal, i després vaig canviar d'empresa. Me'n vaig anar i vaig a treballar en TikTok, empresa. Ah, sí? Mira, això no ho sabia. Jo era l'equip d'estratègia de TikTok a nivell Europa
jo estava per al sud d'Europa. Claro. Ah, o sigui, que vas veure des de dins com funcionava. Benja sabe cosas. Sí, tu sabes cositas. Ja volguera jo saber, perquè no mos dient res, treballava sobretot en lo que era fent estratègies i narratives i tot això per a clients que volien anunciar-se en TikTok. Com fer-ho de manera, pues, a lo millor, pues, jo que sé, una Telefònica, Iberdrola, grans marques, lo que fora, volien anunciar-se en TikTok. Com podien fer-ho? Pues, com era el llenguatge de la plataforma, un poc de coaching, per a ser rellevants i tot això, que no fora pues, els típics anuncis que a lo millor fiquen en televisió, no? Ostres, clar. I això és més gran... O sigui, és que me'l vaig xivant. I sé, però tu saps el secret de la Coca-Cola dels creadors de contingut, no? O sigui, amb això... A veure, ojalà, però no, que va, és de veres que estava en la part... No, ja ho diguera, no, però jo estava en la part ja, a més, quan vaig fer les entrevistes, eren com 4 o 5 entrevistes, o 5 o 6, no me'n recorde, i tots eren, pues, la meva jefa directa estava en Itàlia, una altra estava en Londres, i ja l'última que va ser la que era la directora de l'equip en Espanya, que no era la meva jefa directa, però era la que dirigia tot l'equip de ventes en Espanya, era una videollamada per Skype, i em va dir, perdona que te diga esto, pero soy muy fan. Entonces, claro, yo estaba fent l'entrevista, jo tot seriós, que havia fet en Itàlia, en el Regne Unit i tot això, que no em coneixien, però esta dona sí que me coneixia perquè veia els meus vídeos. Ah, però tu ja estaves fent vídeos, o sigui, al mateix temps que... Claro, jo havia començat a fer els vídeos com creador. Anem a aquest moment. Com vas decidir començar a... Quan és el moment, exactament, en el temps? Pues va ser... Jo vaig començar a fer vídeos com a creador en la pandèmia, el març de 2020. Jo feia vídeos de normal en els meus amics, la meva família, per a felicitar-los els aniversaris i tot això, i jo sempre dic que jo feia el tonto de normal, pues vaig començar a fer-ho davant d'una càmera. I entonces jo estava fent vídeos i portava un any i pico fent vídeos ja en TikTok, en Instagram i tot això, i és quan vaig començar a fer el procés d'entrevistes en TikTok, i per això vaig començar a treballar allí, perquè sí que és de veres que tenia el que era la part de conèixer com a creador la plataforma i després l'experiència que tenia de màrqueting i de publicitat. I això va ser, i vaig estar en TikTok hasta gener d'este any. Ah, has estat compaginant? Sí. He estat 2 anys en TikTok, sí. 2 anys i mig. Ja t'ho vas deixar perquè vas dir... Ja no podia. Això m'està anant bé. Sí, era impossible. La meva professió d'humorista, creador de contingut, digue-li. Sí, era per 2 coses, perquè volia enfocar-me en això més, en crear contingut, en fer humor, comèdia i tal, i per una altra banda era que no podia compaginar les 2 coses, perquè estava de 9 a 6 treballant en l'oficina, o treball d'oficina, de 6 a 10 de la nit a les 11 escrivint guions, els caps de setmana gravant 15 o 20 vídeos per a tindre per als següents dies, o sigui que prou complicat. Em sona. M'imagine. Tenim uns amics que fan això també. Però bueno, la vida moderna, treballar en 1000 hores. És el que té. I des del principi te va anar bé? O sigui, tu comences amb el teu canal i la cosa comença... Com va ser aquests inicis? Pues va ser, sobretot jo al principi feia els vídeos estos típics que es fan de doblatges, de lip-sync, d'estos que potser era un àudio viral de, jo que sé, de Paquita Salas, per exemple, o alguna cosa així, i feia el vídeo, bueno, pues funcionava, ballar no, perquè no sé ballar, entonces els ballets de TikTok no els feia, així que dic, bueno, pues no sé ballar i sí que sé fer humor o comèdia o això, dic, pues vaig a provar així. I feia els vídeos de doblatges, d'estos curtets i tal. Però sí que és de veres que vaig començar un dia a dir, bueno, vaig a provar jo en els que siguen en els meus guions, encara que siguen 10 segons, 20 segons, 30 segons. I començaven a funcionar i tal, i me'n recorde que pues, si vaig començar així més diàriament a publicar en març del 2020, pues, a millor en maig de 2020 ja vaig començar a tindre més vídeos virals i tot això, i dic, bueno, pues vaig a provar. I això va ser entonces el que me va animar a fer els guions propis que feia, els personatges o jo que sé, algo que estava en tendència, pues li donava un poc la volta perquè no fora el mateix que feia tot el món en la tendència, o sigui que sí. No va tardar molt, sí que és de veres que al principi, quan creaves el contingut en TikTok, per exemple, era molt més fàcil ser viral perquè, clar, la plataforma pues, necessitava contingut per ensenyar a la gent que s'estava descarregant l'aplicació. O sigui que sí que era més fàcil que et vera més gent.
Ara és un poc més difícil, Ara però sí, encara que... I com se te va córrer lo de esa gran idea, ese gran concepte de callejeros benjeros? Brutal. Pues va ser casualitat totalment, vamos. No estava ni pensat. Se n'anàrem la meva parella i jo a Lisboa de viatge, pues 3 o 4 dies, crec que va ser un pont, no me'n recorden. Sí, un pont va ser, o s'agafarem vacacions, no me'n recorde. I se n'anàrem a Lisboa. I bueno, pues fem molt el tonto de fer vídeos i tal, de fer comentaris de jocs de paraules o el que sigui, pues veiem el nom d'una tenda o d'un bar o el que sigui, pues fem un joc de paraules. Raúl també fa molts jocs de paraules. Sí, ell és igual que jo. Sí. O sigui que... y entonces... no, tranquilo. Me estava costant concentrar-me. És que és difícil de menjar dos crelles a la vegada. No sé. Bé, a això té que entrar. Alexis, per favor. Que trenques el mood de la entrevista. Vale. El podcast més seriós al que has anat mai. Bueno. Benja, sense dubte. De moment estarà la pregunta més important de totes, saps? M'he posat roig, no? Bueno, No una altra passa res. cervesa. Pues com sorgeixen les millors coses, no? Exacte. Nosaltres ens va fer molt viral quan Alexis... Este moment va ser viral. Quan el trompellot en Anglaterra sí. va fer lo del cartell de l'amor chorizo i ahir vos vau dir, anem a fer... Sí, és que és de veres que moltes vegades és que anem no te a ho fer un esperes. vídeo mentre fem turisme per Lisboa. Sí. Un concepte que... Estàvem fent pues això, diguem tonteries del que se'ns acudia en aquell moment, no? I jo me n'havia comprat uns micros xicotets i diguérem... Estos, no? Sí, no me'n recordo. No, els Rode eren uns altres més barats. Però me'ls vaig endur a Lisboa per provar. Anem a provar. I començarem a fer pues, la veu de Gloria Serra, tal, no sé què, i dic, bueno, pues anem a fer un vídeo, tal. Bueno, anem a gravar. I el primer moment del vídeo, que és el primers minuts del vídeo, és jo en la plaça principal, està la plaça de comercio en Lisboa, passava una dona per darrere i jo, fundada por esta señora que está aquí detrás. La dona era una pobra dona que era asiática, o sigui que ja veus tu que tindria que poner Lisboa la pobra dona. Pero sí, fundada por esta señora que pasa aquí detrás y por ella han pasado bacalaos, bueno, ni me'n recorde, però va ser en aquell moment i ja començarem a fer vídeos de tot el que veiem per Lisboa, pues jo que sé, que si el Tajo, que si tal, que si el monasterio de Belén, no sé quantos, i van fer el vídeo i el pujarem i va tindre molt d'èxit. Boom. Sí, a més, totalment inesperat, i començarem a compartir-ho també gent i a seguir-me gent famosa i això, a compartir-lo també. Sí. I els mitjans de comunicació publicant-ho també i diu, bueno, pues ara tindrem que fer un segon vídeo i tal, i van fer Toledo, després València i ja començarem, i hem fet uno per mes durant l'últim any, o sigui que... Uno per mes? Sí. No sabia que tan... És que és un concepte brutal. Està molt guai. A mi m'encanta també la fusió de Callejeros i Gloria Serra, perquè Gloria Serra no és de Callejeros, però perquè va ser totalment improvisat de Gloria Serra parlant de callejeros, viajeros, després en lloc de dir viajeros dic benjeros. La gent al principi diu, ¿esto qué es? No? Però és un concepte perquè tu veus, mira, i això és de veres, vull confessar que fa uns mesos me'n vaig anar de viatge a Praga i vaig entrar a veure si t'havies anat a Praga. Sí, I dic, sí, pues vale, pues vaig a veure. En lloc de mirar-me, ja avui en dia, en lloc de comprar-te un llibre veus Benja. Pues me vi el Callejeros Benjeros de Praga. La meva guia turística va ser això. També és de veres que dades reals no vas a trobar moltes perquè me les invente totes, però sí, potser el que són joc de paraules i tot això està bé. Molta gent sí que és de veres que potser m'invente algo que dic, pues fundada por esta senyora, o jo que sé, aquí vivia no sé quién. No, però tu vas passant per diferents zones de SAS i dius, pues mira, pues ha passat per ahí, pues pot ser interessant, me'n vaig allà a veure. Sí, però molta gent, i me'n recordo, vaig fer el de Barcelona i vaig dir no sé què de la Sagrada Família de l'any no sé què. Jo me vaig inventar l'any, a mi me dona igual l'any que vas dir. Clar, és humor. Igual. I una usuària me va dir no sé què, en plan de no és de l'any, no sé què, i dic, però bueno, vamos a ver, ¿tú te creus que la ciutat és Motomami per Rosalía, que també ho dic? Pues, si me ho invente tot, l'any dona igual, no? O sigui que sí, és inventar-se les coses, és humor, més que... És humor estant de viatge, més que
fer una guia, que bueno, que claro, també veus la ciutat, sí. És molt Sí, divertit. fas un viatge per la ciutat. Però quin percentatge n'hi ha d'improvisat en un Callejeros Benjeros? Molt? Jo diria que la major part és improvisat. Sí, o sigui, tu veus algo i bum, Sí, enseguida... exacte. Sí, per exemple, Això té molt de mèrit, diguem que jo sí que faig una xicota d'investigació de el que hi ha que veure en cada ciutat, tinc que anar així i allà, i la resta és a lo millor del que està passant en aquest moment o una botiga o lo que siga, no? O jo que sé, una... Sí, qualsevol cosa, o una referència que se'ns ocorrís d'algo de televisió o algo de música o lo que siga, pues vem algo i Raúl i jo, perquè Raúl és igual que jo en aquest sentit. T'ajuda, no? La teva parella... Vosaltres som molt fans precisament de l'humor lèxic, Sí, molt. de l'humor absurd i tal. De fet, tenim alguns esquetxos dels nostres inicis, que eren en castellà, que anem a posar 2 o 3 ara mateixa. Yo es que hasta que no me tomo un café no soy persona. Hola, buenas. ¿Qué tal? Buenos días. Un café solo. Un café solo. ¡Marchando! Que lo disfrute. Es que son tremendos. Val. Sí. Per exemple tenim... Sal por favor. El nostre- El nostre primer sketch. nostre primer. Sal por favor. 3 persones en una taula. 3 persones en una taula i un d'ells diu sal, por favor. I Alexis. salsa. Jo le dic, Alexis, sal, por favor. I salsa I aquí el fa, enseguida. I en lloc d'anar a la cuina per sal, el que fa és que agarra la porta de casa i se'n va. I això va ser la nostra primera. És el nostre primer sketch de... Me voy a correr, també. Me voy a correr, que nosaltres vam tindre viralitat ja en ixe, me voy a correr, que pues me voy a correr. Se Si va està la a dona milions de dient-li, me voy a reproduccions. correr, me voy a correr, me voy a correr. I aquí, sí. I aquí fa... No? I, bueno, la xica l'espenta i diu, i se posa de runner i diu, te estoy diciendo que me voy a correr. I tu ahí, me voy a correr. O en una perruqueria li diu un client al perruquer, li diu, per favor, me talles 3 ditets sols. I fa... I li talles. Vale, pues, són molt fans. Pues ara sí, anem a posar aquests 3. Moltíssimes gràcies. Ai, gràcies. Ai, que bona. Sense demanar ni que res, bona. fresqueta. Ahí en Madrid teniu molta mau, no? Sí. Allí és la cervesa per excel·lència. Hi ha gent que ens diu que teniu una cervesa madrilenya patrocinant este contingut, però n'hi ha que deixar-ho clar. Mau, gràcies a Mau estem fent això. Estem fent això. Contingut en valencià, amb Benja Serra, parlant en valencià, perquè ha apostat per això. Això mos costa molt de... Estem molt agraïts. Mos costa molt de dineros i tal, i Mau patrocina i mos ajuda a poder fer això. I a més està bona. Perquè és una cervesa que està bona. Bona. I ja està, pues són de Madrid, chico. Què li anem a fer? Clar. D'on és la ginebra? No, la ginebra d'on és de Ginebra, pues bueno, pues bé. No? Molt bona. Molt bona. Bueno, estàvem parlant de Callejeros Benjeros, que és un format que mos flipa. I jo volia comentar... Pròxims destins. Ah, sí, pròxims destins. Pròximes destinacions de Benjeros. Pues Un mira, parell, me'ls pots dir? Xirivella? Bueno, me demanen de tots els puestos. Sí, o sea, ¿no? que, Claro. El lloc més loco que ten... Bueno, es que me diuen pobles que yo no sé ni ficarlos en el mapa. O sea, son pueblos que tendrán 50 habitants. Vente a hacer un Callejeros Benjeros. Dic, pues, Això seria en disruptiu. l'únic carrer que n'hi ha en el poble, no sé si me donarà molt de xoc, però bueno. Però sí que sé el següent que vaig a fer, que és en Múrcia. Vale. Humor, sí. Sí. O sea que... I és el que sé. El següent, perquè Has escrit ja alguna cosa? he buscat els jocs que tinc que anar a això i sí que tinc algunes bromes que se m'ocorrixen i tal. O sigui que això sí. I és el següent. Múrcia, que és una ciutat molt bonica, la veritat.
Que la gent se riu molt, però no sé, collons, és una ciutat que està molt bé. I és gran, eh? I és gran, és prou gran. Sí, nosaltres hem estat alguna que altra vegada. Sí. Vam anar allí una vegada a tindre una reunió en un magnate. Ah, sí? Te'n recordes? Que això se va quedar en res, però bueno. Ah, mos pregunten si posarà subtítols... Posarà subtítols quan parlen els murcians, si posarà subtítols perquè la gent no... Si imites l'accent murcià. Que, per cert, a mi me pareix molt bonic l'accent murcià, la veritat. Ai, m'encanta, Acho. Lo de fer humor en ells, això pues, ja s'esgotarà, ¿vale? Però hem de fer humor en els murcians perquè l'humor és patrimoni cultural de tots. Els espanyols, sobretot. Molt bé. Que mos agrada agafar-nos a guassa tot, i els valencians especialment. La teva parella, Raül, te grava els vídeos, no? Sí, sí. Vale. És que volia aprofitar perquè vull contar, no sé si ho hem arribat a contar en públic, que el nostre sketch més viral, que és el cartell de Cuidado les perilles, que són complicades. Ara comença a tossir jo. Agafa una xicoteta. Una xicoteta. Estan boníssimes, però n'hi ha que agafar d'una en una. Sobretot si estàs gravant un podcast. No crec que sigui tan difícil. No, és que jo sóc un trompillot. Bueno, pues ixe sketch, el de No Humor Chorizo, ho van gravar, estàvem jo amb la meva xiqueta, la meva filla i la meva dona de turisme. I Jorge i jo vam parlar, vaig aprofitar que estic ahí per a fer algo amb el cartellet i tal. I me va gravar la meva dona. Ho van gravar en 15 minuts, pràcticament. La meva filla estava ajudant de producció, en plan... El vídeo més viral... Tal, no sé què. La meva filla de 12 anys. El vídeo més viral jo no vaig participar. No, sí, perquè els cartells li va donar l'últim toque... Els cartells jo te vaig dir, pues posa això, posa allò. Posa això, posa allò, sí. Tenien diverses versions. I després se va convertir en... O sea, va ser algo que tu ho hauràs viscut. És més, tu no volies fer-lo. No, vaig estar a punt de no fer-ho. I jo te vaig dir, mira, tu mitja horeta i lo que isca, ja està. Per això lo que... No volia fer-ho perquè no vull molestar a la família, estem de viatge, que no sé què. Però a vegades lo més... Ell molesta. Jo moleste. Ell molesta. El pobre... A ell li agrada? A ell li agrada... Raül sap a lo que va. A ell li agrada, i a més treballa també en màrqueting, en audiovisual, i va estudiar audiovisual, li agrada, però sí que és de veres que el pobre m'aprofite d'ell. Raúl, ¿nos vamos de viaje a... ¿De viaje? ¿Seguro? Però dic, sí, bueno, sí, m'aprofite d'ell, però bueno. En alguna discussió que heu tingut a dir tu només que me vols de sonidista i de càmera i tal. No, discutim, a vegades estan gravant els venjeros, discutim entre comilles, de dir que ell té una idea, un acudit o alguna cosa així, i jo una altra, i és com, no, és que està tan... A veure quina és la més graciosa, i al final acabem gravant els dos, i després ja en el muntatge ja decidim quina és. Me sona també. Sí. Tu grava les dos i ja triarem. I és de veres que funciona, perquè graves les dos i després en edició tu tens una idea al cap i dius... Sí. Pues mira, pues tenia raó ell, o pues no tinc raó jo. Sí, exacte, això ha passat un munt de vegades, sí. Què és lo més estrany o curiós que vos ha succeït gravant un Callejeros Venjeros? Una anècdota aixina com molt loca. Perquè al ser Callejeros, vos heu trobat aixina algun Ramon de Pitis? Sí? No, així molt raro no, sobretot que... No, perquè sobretot Raül te grava tu i no... Sí. Bueno, en València vas tindre que tornar a pujar el... Mira, això sí que és de veres que... Què va passar? Més que rara és que me va tocar els nassos. Ja. Estava gravant en València, en el Pont de les Flors. Part del vídeo i tal, n'hi havia una parella que estava fent una sessió de fotos, però estava com en una pose com molt romàntica d'ella així en la cama per cada dalt, l'altre agarrant, i estava un fotògraf fent-li fotos. I ella era una choni, ja està, ja ho he dit. El cas que... Per a més detalls. Exacte. El cas que estàvem gravant i dic, bueno, pues una frase que anava a dir, dic, pues, el amor inunda sus calles. I estaven ells darrere que ni se'ls veia la cara ni res. Estaven, el amor inunda sus calles. I ese plano el vaig ficar en el vídeo. Entonces me va escriure que havia vist el vídeo, que li havien enviat a alguna amiga o alguna cosa així, que se'l podia llevar perquè estava en una sessió de fotos privada. Que estan enmig del... Però estan en clar... mitad de la ciutat i no se'ls veia la cara ni res, o sigui que... Però bueno, dic, per no fastidiar a ningú, dic, la vaig borrar i ja està. I torni a pujar el vídeo i, de fet, això va afectar al rendiment del vídeo i és el Venjeros menys vist que tinc, el de València. Però aquest vídeo, quan tu el vas llevar, perquè jo el vas veure abans de que el llevares, ja portava... Jo també crec, sí. Tropecentes mil reproduccions. Sí, exacte, duria, no sé, 500.000 o així,
el vaig tindre que borrar i al tornar-lo a pujar l'algoritme pues, detecta que és com un contingut que ja s'ha pujat i tot això i el penalitza. I ara té pues, d'un any i té 80.000. Ja veus. Però bueno. Però bueno, ha arribat a molta gent. Gent. I tu vas retrobar-te en la teua ciutat? Vas aprendre algo que no sabies de València? O... Bueno, sobretot investigant va ser perquè una de les coses que volia que eixira en el vídeo va ser el portal on vivia la dona esta de Callejeros, de les vecinas de València, la que una li deia a l'altra que li tirava pis i se'l fumant i tot això. Sí. Ella, el seu llegat per a la lingüística humorística, l'acervo de valencià espanyol, sin ser yo nada de eso. Sin ser yo nada de eso, exacte. I volia fer alguna referència a aquest moment viral i tal. I vaig descobrir on vivia, perquè m'ho digueren, així que això no ho sabia i ara ja ho sé. Nosaltres ens va passar, ho conté, que ens va passar també un vídeo que vam pujar, que ens feia il·lusió fer i que estava funcionant bé. Remember. I algú ens va cridar i ens va dir qui vos ha donat permís per entrar al puzzle a gravar? A veure, és que això igual tenien raó, I vam dir, home, permís, ningú. Però és de veres que tot el món entra ahí. Sí, nosaltres no vam... De fet, VIP per entrar. És quasi turístic, perquè és més o menys fàcil botar la valla i entonces entres però no... I te fas unes fotos i és guai. I clar, nosaltres ens vam gravar allí i algú ens va cridar i ens va dir... És veritat que en aquests casos millor que la bola no... Però era el amo o algo així, no? És d'ara. Sí, que tenen el terreny. Que volen tornar a obrir-lo, que no ho han obrit, no ho han obert. No l'han obert perquè es veu que estan... Però volen obrir-lo... Llicències o el que sigui. Total. Bueno, Callejeros Venjeros. Callejeros, què? Gloria Serra, molt protagonista en Callejeros Venjeros. Bueno, pues Gloria Serra, nosaltres també sabem imitar-la. Tu sobretot, a mi se me dona un poc pitjor, però volem fer una competició amb tu a veure qui l'imita millor. Ja sabem qui segurament guanyarà. Però anem a fer-lo i té, jo que sé, que anem a fer-lo, la curiositat que anem a fer-lo en valencià i que anem a parlar d'una cosa que s'ha fet viral ahir mateixa. Correcte. I ja està, anem a fer-lo, va. Anem a veure què tal ix. A veure què tal. I poseu efectes de so i tota la movida. I he de dir que això ho m'acaba d'escriure esta matí. Fa una hora. Perquè se m'ha corregut esta matí. Abans de vindre, o sigui, són les... Què seran? Són les 10:30? De què te rius? Són les 10:30. I Benja encara no sap res de lo que va llegir. Moltes persones m'han preguntat si són família, per Serra. Sí. Benja Serra i Gloria Serra em diuen, són família i per això fas la veu? Dic, no la conec de res. Hòstia, haguera molat que fèrem ahí. A veure si l'arriba a Gloria. Bueno, anem allà, ¿ok? Vamos a ello. Comença Benja. Vale. Hola. Ui. Amb un cacau, Gloria Serra amb cacaus. Hola, sóc Gloria Serra i això és Equip d'Averiguació. Avui parlem d'una empresa nascuda a València, líder en el sector alimentari, on la gent acudeix normalment a fer la compra setmanal i, algo més... Hola, sóc Gloria Náquera. La empresa del famós empresari Juan Roig, Mercadona, sempre al capdavant en innovació, va voler competir en preus en el sector dels supermercats. Va competir amb les cases de menjar per a importar. I ara vol competir també amb el sector del cruising. És que l'així l'eix bé, Hola. Hola, soc Glòria Bendita. Ara, entre marques de llet vegetal també podem trobar altres marques blanques que no són de Hacendado. Cucucu. Des de les 7 a les 8, milers de persones al Mercadona transiten els seus corredors donant-li un nou sentit a la paraula. Corredors. T'acabes de... Sona el que estàvem parlant. Jorge, expulsat de la taula. Anem a fer una altra vegada. I tallem ja. Malparits. Propaganda. Ui. De 7 a les 8, milers de persones al Mercadona transiten els seus corredors donant-li un nou sentit a la paraula. Corredors. Perdó. Mirades furtives, cistelles i carros buits i missatges subliminals. Hi ha qui agarra. Torna a la xarcuteria perquè vol mig quilo de llonganisses, de les llargues. Hi ha qui demana palpar com estan els melons, que li ensenyen els ous per a veure si estan tots al puesto.
Què serà lo pròxim? Què inventarà esta gran empresa d'ultramarins? Amb quina nova idea ens sorprendrà? No ho podem ni imaginar. Soc Glòria Bendita i això és una animalà. No, perdó, equip d'averiguació. S'estan venent moltes pinyes, al Mercadona últimament. Pel que siga. No sé què està passant. La gent preguntant, tenim alguns acudits més. És que La gent preguntant per les figues dolcetes. Plàtans maurs. Si s'han obert les clòtxines. El conit té bona pinta. I, per favor, un botifarró. Un aplaudiment. Per escriure molt ràpid i sense filtre i sense aquestes coses. Sense filtre, com la cervesa. I salut, Glòria Serra. Salut. Bueno, Glòria Serra, la veritat és que té una forma de comunicar tan personal, veritat? Això mola, ser personal, tindre una personalitat. Sí, perquè ella agafa aquesta manera aquest tonet, aquesta manera de comunicar del sensacionalisme, que no l'inventa ella, tu saps molt, perquè tu treballaves en... Sí, esgarrifador. Esgarrifador, va ser... Jo vaig treballar, sí, en diversos programes d'apunt, de molt sensacionalistes, sí, sí. I bueno, pues sí, que està molt guai. Està molt guai. Molt guai. Molt bé, bueno... Sí, volem esmorzar ja, volem esmorzar ja. Ahora, el robot Emilio. ¿Nos porta a almorzar? De tastar estos entrepans maravillosos. Ahora, bueno, sí. Bueno. Mira, el robot. Sí. El entrepà, el BDP. BDP, bocata de pinchos. Ole, de pinchos, que bona pinta. Que bo, que bo. Que pròximament n'hi haurà novetats en ell. Així baix podreu veure el comboi, que està fet en entrecot de ternera, tomaca, mermelada de bacon i formatge fundit. Que bo. És que sou uns artistes, Ojo, i el tercer millor bocata d'Espanya. Uau, quin privilegi. El Joselillo. Ixe pa Benja, Ixe pa Benja. A mi m'agraden tots, però sí. Així teniu el Molt bé, pues el BDP. Este pa Jorge, per exemple. Esto es el comboyante. Jo soc el comboyant, així el liante. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Tinc una pregunta per a fer-te, que és com penses que ha evolucionat l'humor des de la generació millennial a la centennial? Jo te faig aquesta pregunta sense saber quina generació és la centennial. Però tu sí que saps quina és. Sí. Són nosaltres, no? Sí. Centenaris. Centenaris. Són abuelets. Jo crec que a lo millor la diferència ha sigut més en una generació anterior o anteriors més que centennial i millennial, perquè sí que és de veres que el que se sol parlar dels límits de l'humor i tot això, sí que és de veres que ara no es fan bromes o humor amb, jo què sé, certs temes i tot això. S'ha evolucionat en certs temes que ja Sí. podem considerar que estan ja massa rancios o... Exacte, sí. I sí que és de veres que entre els millennials i els centennials no veig tanta diferència, a lo millor, però sí que és de veres que els centennials normalment, la generació Z, pues a lo millor tenen 18 anys o alguna cosa així, i si faig una broma sempre me diuen que a lo millor les fa gràcia, no sé, però me diuen que és un humor de pare o de cunyat o alguna cosa així, i dic, jo no podria ser el teu pare, però bé. Però sí. Entonces, sí que és de veres que, sobretot, l'humor a lo millor és més, sobretot per als centennials. Nosaltres, els millennials, crec que tenim referències prèvies a internet i d'internet. Els centennials, tot el que és humor, els ve d'internet. O sigui, els centennials són més joves? Els centennials són més joves. Són més joves, no sabies. No. És la generació Z. Això és molt de millennial. Jo m'ho he imaginat. No saber que és un centennial és molt de millennial, clar. És la generació Z, que són els que tenen, pues, a lo millor tenen ara 18, 20, o 21 o 16, no sé. I després està l'alfa, que l'alfa ja són els xiquets, els que tenen ara, pues, jo què sé, 8 o 9 anys. Ostres. La teva filla serà. La meva filla serà alfa, no? Alfa. Pues res. Hòstia. Sí. I tu, per exemple, Martes i 13, t'agrada? Que nosaltres... No? Sí, hi ha com una similitud ahí. Natural. Però sí que és de veres que jo quan veia Martes i 13 no era tan... O sea,
no era adult, era més xiquet. Molt xiquet, ja. O sigui, que sí que és de veres que moltes bromes que feien ells no en tenia, sí que me'n recordo, les típiques de la empanadilla de monstruos i tot això, el que siga, o Encarna de noche, els típics que sempre han sigut molt famosos, però és de veres que jo era prou xicotet o prou jove per entendre moltes de les coses que feien ells. Ja. Sí que, veient-les en el temps, a lo millor alguna semblança pot tindre. Però... És que, clar, nosaltres som molt fans. Som molt fans, però tu creus que té cabuda el tindre aquests referents, com podria ser Gila, podria ser Martes i 13, per a que puguem agradar-li a aquests maleïts centennials? A veure, l'estil pot funcionar, que al final l'estil és una cosa que, pues, per exemple, pues Martes i 13 se disfrazava d'un munt de coses i jo també. O sigui, clar. Tipicoll. Exacte, o jo què sé, Cursi Raya també se disfrazaven un munt, José Mota se disfrazaven un munt de coses. És de veres que l'estil pot funcionar, independentment de l'edat, crec jo, és més el contingut, crec jo, el que pot no funcionar. Pues eso, alguns temes que ja són més casposos o més rancis o jo què sé, els que ja no ressonen tant. Clar, però també està el format, no? Que el format avui en dia pues, pot ser a lo millor que demane que siga més curt, prou més curt. Ahí entré un poc en el temari que vol fer-te, Alexis, les preguntes de truquets per a triomfar en este món, com que pot ser, bueno, com buscar la viralitat, com busques tu, com penses, perquè a l'hora de fer sempre hi ha un equilibri també, jo penso que és molt important entre fer coses que tu evidentment t'havies que fer, que te facin gràcia, que tu vulguis fer, però també sempre estàs pensant en que a la gent li vaig agradar. Claro, que funcione, que l'algoritme l'agrade, que l'algoritme al final és la gent. No? L'algoritme és la gent. Quan diu la gent, es que l'algoritme no me quiere el algoritmo. No, es que no estás haciendo un contenido para la gente. Yo creo. Ja, però jo no sé, jo és que hi soc un poquet abuelo cebolleta. No, és que l'algoritme no l'ensenya, l'algoritme no l'ensenya. No. Hi ha vegades que és de veres que l'algoritme, no l'algoritme, sinó a lo millor és el moment de consum de les persones, a lo millor és de veres que a lo millor, pues jo què sé, hi ha la final de la Eurocopa, a lo millor no estan, quan publiques tu el vídeo i ese dia pues, arriba més gent perquè està més gent consumint el TikTok o Instagram, pot ser que influïsca en aquest sentit. Però truquets, jo diria, per exemple, jo el que sempre tinc en ment és la identificació, que la gent, el que veig es sent identificat, de a mi també em passa, o jo també ho pense, o coses així, i sobretot a mi el que me funciona és sentir el que diu la gent, estar escoltant-los. Doncs, per exemple, molta gent, quan vaig fer un vídeo que va ser prou viral, que era el de tapó de la botella, que tot el món es queixava. Quan van posar els tapons estos que no saben. Això ahí va a personificar que era, hola, soy el tapón de la botella. Sí. Hola. Soy el tapón de una botella. Me han comunicado recientemente que me quedo aquí, unido a la botella. Bueno, lo habrás notado, ¿no? Sobre todo tu nariz. Como rasco. Ya lo siento. Entonces, està bé sentir el que diu la gent i escoltar del que es parla. És com fer un poc d'escolta social per a veure el tema de conversació que és interessant per a després fer un vídeo. Després ja el format pot ser un personatge de tapón de botella o pot ser una altra cosa. Una altra fórmula. Sí, claro. Ahí en ese sentit que estàvem parlant abans, tu eres ràpid, perquè ahir se va fer viral lo del Mercadona i tu vas aprofitar. Pues mira, me'n vaig al Mercadona i graven, Raül, una coseta així ràpid. Correcte. Això sobretot en el tema de les tendències, que ara antes les tendències duraven uns mesos, ara duren 3 hores o 2 dies. En el tema de les tendències sí que és interessant, quan veus un vídeo, jo passo molt temps veient-los. A les xarxes, a TikTok... Consumint-los, a més en un xip de, quasi diguem, jo ara mateix estic treballant. De treball, sí. Clar. Entonces, quan veig un vídeo, jo què sé, una paraula que de sobte es diu molt. Ara hi ha una paraula que diuen moltíssim que és demure. Demure, sí. Això no la conec jo. Si jo ho estava veient jo, és una d'aquestes coses que dic, vale, no sé d'on ve. Què significa? Pues jo el vaig veure el primer dia de demure, dic, això què és? Passe de vídeo. Ja, però veus que una altra persona ho gasta. Als 2 o 3 vídeos següents, demure una altra volta, dic, ja està. Así pasa algo raro. Tema. Así pasa algo raro. Hoy en Callejeros Venjeros, Lisboa. Hoy en Callejeros Venjeros, Toledo. Hoy en Callejeros Venjeros, Valencia, Sevilla, Córdoba, Roma. Llegamos a la Catedral de Lisboa, punto de entrada al barrio de Alfama a bailar. Lisboa es famosa por sus azulejos, aunque también los hay amarillejos, verdejos, naranjejos, de todos los colorcejos. Bueno, anem amb el xoc final patrocinat per Faro de Cullera.
Avui ha vingut a divertir-se al formiguer valencià. Amb nosaltres, Benja Serra. Benja Serra, bueno. I el xoc ara vos conta Alexis de què va la història. Hem plantejat el següent xoc. Tu i nosaltres també ens encanta fer acudits jugant amb els dobles sentits lèxics, acudits que no són, diguem, a nivell cultural no són super complexos, no? Són senzillers. En aquest sentit tenim un humor paregut, encara que tu l'has elevat a l'enèsima potència, tu eres el puto amo. Però nosaltres també som d'això i per això volíem aprofitar per a... Anem a fer un concurs en el que Jorge va contar uns acudits molt roïns. Però fem una tanda jo i una tanda no, duren un. Jorge conta un acudit roïn, jo després un altre roïn. Val? I el que faci l'acudit pitjor de tots val? És el que guanya. El pitjor. El pitjor. Així jo... El pitjor que és el millor, en realitat. Correcte. Estic pensant una cosa... I, perdona, per acabar d'explicar, i el que faci el pitjor acudit, que és el millor, el que perga, que és el que guanya, se fa un colpet de faro de cullera. Correcte. Val, explicat. El tema que jo només he ordenat i pense que vaig a començar per a mi en el... I això ja també predisposa mentalment, pense que és el millor de tots, el primer. Vamos a ello, ¿no? Vale. Vamos a ello. Vinga, va. Si sóc meticulós, això vol dir que m'agrada el sexe anal? Vale. No està mal. Saps per què no es pot discutir amb un DJ? Perquè sempre està canviant de tema. Esta no és meua, és de Curats d'Espanto. Si Shakira li va posar al seu fill Milan i la Kardashian al seu fill Chicago, perquè no puc jo posar-li al meu Algemesí? També és de veres. No ho he pillat. Perquè... Però bueno, n'hi ha gent que sí, és lo important. Val. Milan... No, però que m'ho expliqui. M'encanta que els acudits que s'expliquen, no? Perquè són Milan i Chicago. Perquè és Chicago ha dit? Dos ciutats. El nom d'una ciutat. Claro. Ja, però no té gràcia. No té gràcia. Claro. O sigui que de moment vaig guanyant jo. Claro. Vale, que listo. Vale. Saps què passa quan veig... Sabeu què passa quan veig una pel·lícula de Nolan? Que no l'entiendo. Claro. El metge m'ha receptat unes pastilles per fer l'amor. No. T'ha recetat paracetamol. És massa roïn. Mare meua. Escolta, este és meu. Vale. Una persona va morir al cinema. Per què? Perquè no va veure el tràiler. Oi. Claro. Espera, va, anem a donar-li rimet a això. Es va desmaiar en perdre l'enciclopèdia. Per què? Perquè va perdre el coneixement. N'hi ha que riure molt després del acudit, com faig sollons. Vale, és de veres. Després... Hace. Risa, el riure silenciós. Sí. La meva casa fa sempre bona olor. Sabeu per què? Per què? Perquè és estil colonial. Ui. Ese es molt roïn, es de veres. Ese es molt roïn. El chico que me ha alquilado el piso es muy raro. ¿Por qué? ¿Y eso es excéntrico? No, está en las afueras. Se estan partint, Estan amb ganes d'anar-se a casa, Són tot molt bons. Està tot bo. Vaig amb l'última, a veure que siga bo. Un segonet. Conto jo un altre. He anat a comprar llibres per al cansament, per a la cansera. I què tal? Estaven esgotats. Pues jo posaria les presons, les posaria en els sòtanos. Sabeu per què? Perquè descenderia la delinqüència. Ui, això és molt roïn. Ojo a este. Vaig estar al Decathlon per comprar-me un xandall de quechua. Vaig anar al Decathlon, que volia... Estic suant. Vaig anar al Decathlon, que volia comprar-me un xandall de quechua. I què? Te'l vas comprar? No, només quedaven de mostazua. Ostres. Enhorabona. Això està molt bé. Bueno, pues jo crec que ja... És que m'ho he posat molt difícil. Ostres, això és un Madrid-Barça, dels acudits roïns. Hòstia, podríem fer-ho sempre a partir d'ara, això. Jo me quedaria en uno de cada.
que és el de la Casa Colonial. Això és molt bo. I el dels llibres esgotats. El dels llibres esgotats. M'ha encantat. Ja està, doncs fem un... O sigui que jo partiria el colpet entre els dos. Ostres, que bona idea, que bona idea. Doncs vinga, va. Anem a fer-se este colpet entre dos, Jorge. Entre dos. Mig. No, mig, o sigui, mig xupitet. Mig tu i mig jo. Mig xupitet, va. Dóna-li tu primer. Ok. Ahí estem. I ara jo. Mare meva, però n'hi ha molts que són roïns. No, però que... Ho havíem avisat, eh? Sí. Els millors són els acudits roïns. Volies fer un últim... Sí, mira. Pellizquito? Un pellizquito sí, final? El repisquet de... que tenim així de jocs de paraules, el que passa que són tots actors o personatges famosos. Vaig a dir-te'ls, ¿vale? Això ja no té no té concurs ni res, però bueno, jo te'ls lliig. Vale. A veure què te pareixen. Michael Giacchino hay quien no... Michael Giacchino hay quien viva. Michael Giacchino? Michael Giacchino. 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 Michael Giacchino. Paz Padilla en el Street. Blogger de Niro. Penélope Cruz y Raya. Tinc uno, que no està ahí. Este és meu. A veure. Chivito Corleone. Ja, ahí estàs. Chivito. Harrison Ford Lopa. Ford Lopa? Luis Tosar Wars. Això és del nostre guionista, que no el vegeu. Això és necessari? John Legend de Passion. No, anem a fer una cosa. Que vinga Víctor i que conte uno. Vin Diesel està bé. Este està bé. Vin Diesel gustazo. Keanu Reeves de guitarra. Riffs de guitarra. De riff de guitarra. Riffs, clar. Brad Pitbull. Lina Morgan Freeman. Sí. Manolo Escobar en llamas. Bueno, pues esto es acabar en alto. Esto es lo que dice la gente, acabar en alto. Això és duret, eh? Damon Albarn de l'esquina. Ja està. Vale. Bueno, Benja, que ha sigut un absolut plaer. Igualment. I... Benja, eres un tio de puta mare. Igualment, encantat. Vull dir una cosa. Vull dir que Benja el coneguem poc, però és que se nota que és un tros de pa, un tio que mos ha contestat sempre. Com diem en valencià, una persona senzilla. Una persona de puta mare. Ha sigut moltes gràcies. Mos ha fet molta il·lusió. A més, un tio amb molt de talento. Igualment. Molt de talento. Benja, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Estàs així convidat a esmorzar quan vulguis a València. Així convidat, saps? Tu pots vindre sense nosaltres i tu li dius, Sergio, que els cajas me van dir que jo estava així convidat i ja està. Bueno, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A seguir disfrutant. Un altre colpet, Jorge? Vale, tira-li. Vale, pues ya está.